Una plana coberta d'aiguamolls, de vagonetes, de grava per les vagonetes, de pics i pales per als aiguamolls. Una plana coberta d'homes i dones per a les pales, les vagonetes i els aiguamolls. Una plana de fred i febre per a homes i dones que lluiten i agonitzen. Els homes. Al matí i a la tarda, pel camí dels aiguamolls, ens creuàvem amb columnes d'homes. Els jueus anaven de civil, esparracats, amb una creu roja pintada de qualsevol manera a l'esquena, com les jueves, roba informe que s'assenyien al cos. Els altres anaven ratllats, els uniformes suraven damunt de les espatlles magres. Els planyíem perquè ells havien de marcar el pas. Nosaltres caminàvem com podíem. El capo, al capdavant, era gras, anava amb botes i roba d'abric i marcava links, zwei, drei, vier, links. Els homes seguien amb penes i treballs, portaven galotxes de tela que no se'ls aguantaven als peus. Ens preguntàvem com podien caminar amb aquelles galotxes. Quan hi havia neu o gel, les duien a la mà. Tenien el caminar d'allà, el cap endavant, el coll endavant. El cap i el coll arrossegaven la resta del cos. El cap i el coll tiraven els peus. En les cares descarnades cremaven els ulls, enclotats, amb les pupil·les negres. Els llavis estaven inflats, negres o massa vermells, i quan els obrien es veien les genives sanguinolentes. Passaven a prop. Nosaltres murmuràvem «franceses, franceses», per saber si hi havia compatriotes en el grup. Fins aleshores no n'havíem trobat cap. Absorts en caminar, ni ens miraven. Nosaltres sí que els miràvem. Els miràvem. La pietat ens feia estreny a les mans. Ens perseguia la seva imatge, el caminar, els ulls. Entre nosaltres hi havia tantes malaltes que no menjaven que teníem molt de pa. Intentàvem convèncer-les amb les raons que fos perquè mengessin, perquè superessin el fàstic que els feia menjar i mengessin per sobreviure. Les nostres paraules no aixecaven cap voluntat. Elles ja havien renunciat al moment d'arribar. I un matí sortim amb pans sota la roba per als homes. No creuem cap columna d'homes, esperem al vespre amb impaciència. A la tornada sentim que marquen el pas darrere nostre. Drei, vier, links. Van més ràpid que nosaltres, ens hem d'apartar per deixar-los passar. Polonesos, russos, homes, llastimosos, que la misèria cobreix de sang com tots els homes aquí. Quan arriben a la nostra altura, d'una revolada traiem els pans i els llancem. Tot seguit comença la batussa. Cullen el pa, se'l disputen, se l'arrenquen. Tenen ulls de llop. N'hi ha dos que rodolen per la cuneta amb el pa, que s'escapa. Els mirem barallar-se i plorem. L'SS crida, els avia el gos. La columna es torna a formar, reprèn la marxa. Links, zwei, drei. Ni tan sols s'han girat a mirar-nos. Un cadàver, l'ull esquerre menjat per una rata, l'altre ull obert amb el serrell de pestanyes. Intenteu mirar, intenteu-ho i veureu. Un home incapaç d'avançar, el gos enganxat al cul. L'home no s'atura. Camina amb el gos sobre dues potes enganxat al cul, el morro plantat al cul de l'home. L'home camina, no ha fet ni un crit. La sang tenyeix les ratlles del pantaló. Per dins, una taca s'escampa com per paper secant. L'home camina amb els ullals del gos clavats a la carn.
Intenteu mirar. Intenteu-ho i veureu. Una dona que dos altres arrosseguen pels braços, una jueva. No vol anar al bloc 25. L'estiren, es resisteix, rasca el terra amb els genolls. El vestit, estirat per les mànigues, li puja coll amunt. Els pantalons d'home, s'arrosseguen girats del revés, retinguts als turmells. Una granota espallada, els ronyons exposats, el cul magre amb clots bruts de sang i pus. Udola. Els genolls s'escorxen per les pedres. Intenteu mirar. Intenteu-ho i veureu. Auschwitz. La ciutat per on passàvem era una mica estranya. Les dones duien barrets dalt del cabell rinxolats. Duien també sabates i mitges, com a les ciutats. Cap habitant d'aquella ciutat tenia rostre i, per no confessar-ho, es giraven tots quan passàvem. També un nen que duia un bidó de llet tan alt com les seves cames, d'esmalt violeta, i que va fugir en veure'ns. Miràvem aquells éssers sense rostre i érem nosaltres, les sorpreses. També estàvem desil·lusionades, esperàvem veure fruita i verdura a les parades. Tampoc hi havia botigues, només aparadors, on m'hauria agradat reconèixer mentre les files que anaven lliscant pel vidre. Vaig alçar un braç, però totes es volien reconèixer, totes alçàvem el braç i cap va saber quina era ella. L'hora la vèiem al rellotge de l'estació. Ens sentíem felices mirant-la. L'hora era real. Ens sentíem alleugerides d'arribar a les sitges de la remolatxa on anàvem a treballar, a l'altra banda de la ciutat, que havíem travessat com un malestar matinal. El maniquí. A l'altra banda de la carretera hi ha un terreny on els SS van ensinistrar els gossos. Els veiem arribar amb els gossos lligats per parells. L'SS que va davant porta un maniquí. És una nina alta, vestida com nosaltres. Uniforme ratllat, descolorit, brut, amb les mànigues massa llargues. L'SS la subjecta pel braç. Li fa arrossegar els peus, que freguen les pedres. Fins i tot li han lligat unes galotxes als peus. No miris. No miris aquest maniquí que s'arrossega per terra. No et miris. O sigui, que creieu que dels llavis dels moribunds només brollen paraules solemnes perquè la solemnitat floreix naturalment al llit de la mort. Sempre hi ha un llit fet per la cerimònia del funeral, amb la família al costat, el dolor sincer, la cara de circumstància. Nues, a les lliteres del Revier, les nostres companyes van dir gairebé totes: ara sí que la dinyo. Nues damunt de taulons nus. No sabien que complicaven la vida a les que sobreviurien, les que haurien de repetir als pares les darreres paraules. Els pares esperaven solemnitat, impossible decebre'ls. La trivialitat és indigna enmig del florilegi de les darreres paraules. Però no podíem ser febles amb nosaltres mateixes. Aleshores elles deien: ara la dinyo, per no desanimar les altres. I comptaven tan poc que en sobrevisqués cap que no van dir-nos res que pogués ser un missatge. Les gitanes eren increïbles. Es passejaven pel camp al vespre, després del recompte. Això a l'estiu, perquè a l'hivern ningú es quedava fora després del recompte. I venien tota mena de coses que havien pispat d'aquí i d'allà, al vestuari, a la cuina, fins i tot cigarrets a les butxaques dels SS. N'hi havia prou que una butxaca badés un pèl. Se'ns acostaven i amb un gest viu entreobrien el vestit per ensenyar-nos el que tenien per oferir. Només hi havia un preu: una ració de pa. Una ració de pa a canvi d'un cigarret, una ració de pa a canvi d'una ceba, una ració de pa a canvi d'unes calces o d'una camisa. Algunes arribaven a oferir un tros de carn a la brasa, apetitosa, ben daurada,
Per molt que juressin que l'havien robada a la cuina dels SS, mai no els vam comprar carn. Ens feia massa por que el rostit procedís del crematori. Aquell vespre, la gitaneta, que se m'havia acostat, es treia de la màniga un fascicle, un llibret minúscul, i li entaforava tot seguit. «Una ració de pa», va dir en francès. «Parles bé el francès. D'on ets?» «Francesa, de Lille». «I quin és aquest llibre? Ensenya-me'l». Es treu el llibret de la màniga perquè el miri sense deixar-lo anar. Era el Misantrop, de la col·lecció Clàssics de butxaca Larousse, que costaven £1. No m'ho podia creure, o sigui, que algú s'havia endut un Misantrop per al viatge a Ravensbrück. Vaig donar-li la meva ració de pa. «Però em podries fer una rebaixa. Costa més de vendre que unes calces». Res. Havia vist com em brillaven els ulls. Algú ha pagat mai tant per un llibre? Estrenyent fort el misantrop contra el pit, vaig tornar a la barraca amb les meves companyes. Anaven a sopar, és a dir, a menjar-se el pa amb margarina. «Que no menges? Què n'has fet del teu pa? Ja t'has tornat a comprar cigarrets?» No hauria fumat tota sola, no. M'he comprat un llibre. Vaig treure el misantrop de sota el vestit. «Que ens el llegiràs?» I cadascuna va tallar un tros del seu pa per fer-me'n una ració. Que bé que parlava el Cest. Quina llengua més precisa i ferma, que ampla. «Aquesta Célimène té la llengua tan afilada com tu, Cécile», va dir Popet, que descobria Célimène. Des d'Auschwitz tenia por de perdre la memòria. Perdre la memòria és perdre's a si mateix, deixar de ser un mateix. I havia inventat tota mena d'exercicis per fer treballar la memòria, recordar números de telèfon com sabia, totes les estacions d'una línia de metro, totes les botigues del carrer Comartin, entre l'Athénée i el metro Havre-Comartin. Havia aconseguit, a base d'un esforç infinit, recordar 57 poemes. Tenia tanta por de veure'ls fugir que me'ls recitava tots cada dia, un rere l'altre, durant el recompte. M'havia costat tant retrobar-los. De vegades m'havien calgut dies per un sol vers, per una sola paraula. Es negaven a venir. I vet aquí que ara tenia tot un llibre per aprendre, tot un text. Em vaig aprendre de memòria el misantrop, un fragment cada vespre, i me'l repetia l'endemà, al matí, al recompte. Aviat em vaig saber tota l'obra, durava gairebé tot el recompte, i fins a la sortida vaig guardar el fascicle amagat al pit. La cara glaçada per la nit, un martelleig insuportable a les temples. Quin mal que em feien! I el front amarat de suor, la suor de l'angoixa. No podia evitar que se'm retorcés la boca, que el cor se m'entrebanqués tota l'estona i pensava que realment tot plegat era estúpid. Morir al llindar d'aquella barraca, al llindar de la llibertat, perquè aquest cop sí, ho creia, era l'alliberament, hi havia massa senyals que ho demostraven. La nit era clara i freda. La lluna havia sortit damunt de les barraques, molt grossa, molt propera. Amb la seva llum emblavia els teulats, els feia brillar. Jo contemplava la nit tot esbufegant i tibava la voluntat perquè el cor aguantés fins al matí. Aguanta, aguanta, carallot! No era la primera vegada que donava ordres al meu cor. Fins aleshores ho havia fet més aviat per obligar-lo a bategar. De mica en mica, els batecs es van anar espaiant i el respir es va anar compassant. Però la nit s'havia acabat. M'havia quedat desperta tota la nit. Estava tan contenta d'haver aguantat fins al final de la nit que no em sentia cansada. S'havia acabat la nit de dormir, però encara no era de dia. Les estrelles eren fredes al cel de la nit. La lluna s'havia enfilat amunt al cel fosc. Van arribar dues capos, van tocar el xiulet i en un tres i no res tothom estava dret. Les meves companyes em buscaven. On eres? Que no et trobaves bé? Em van donar el paquet que m'havia deixat damunt del llit. No res, ja em trobo bé. No vaig gosar dir-los de seguida per què m'havia trobat malament. Em feia massa vergonya.
vergonya d'haver tingut por de morir. Una deportada veterana com jo. 27 mesos de camp durant els quals havia estalviat les forces minut rere minut, cuidat el cor, calculat el més petit gest, el més petit pas per aguantar una hora més, un dia més, i al final comportar-se com una novella, com una ximpleta. Darrere de les capos venien 2 femelles SS i van donar ordre de formar davant de la barraca. Bramaven en va, les dones sortien, es posaven en fila i de sobte, sense que se sabés per què, la fila es desfeia i tothom reculava. Les SS i les capos bramaven cada vegada més. Agafaven unes dones per aquí, per allà, per obligar-les a formar, però tot era inútil. Les dones s'hi negaven i una força invisible les tirava enrere. El meu grup no teníem mai pressa per sortir. No érem ni les primeres ni les darreres. Sabíem per experiència que els cops queien a les primeres i a les darreres. Al mig solia haver-hi una calma, quan els bastons, cansats per la primera onada, recuperaven l'ardor. Quan vam sortir, no vam entendre per què les files es desfeien a mesura que s'anaven formant, per què es recomponien més enllà del puny de les capos i retrocedien de nou en desordre. Vam integrar la columna a tocar de la porta. Totes les que teníem al davant sortien de les files i corrien a posar-se a la cua. Ens estàvem quietes sense entendre per què les que anaven davant nostre embogien d'aquella manera. Ningú volia anar davant. De manera que, sense haver-nos bellugat, ens vam trobar a primera fila. Aleshores vam entendre el per què de la desbandada. Davant nostre hi havia 4 SS amb el casc damunt del cap i el genoll a terra en posició de tir, rere unes metralletes que apuntaven l'avinguda. La claror de la lluna feia llampecs pàl·lids a la boca de les metralletes. Ens vam decidir a l'acte i sense haver-nos de posar d'acord. Si volen disparar, no ve d'1 minut, com més aviat millor. Jo, que havia tingut tanta por de morir aquella nit, ara ja no en tenia gens. Totes 5 estàvem tranquil·les. Al cap de tants anys, res no podia alterar la nostra sang freda. Ben agafades pel braç, totes 5 ens vam mantenir fermes a primera fila i vam cridar a les altres darrere nostra. Poseu-vos a lloc, que se'n van. Es va formar la columna. Les SS i les capos van deixar de bramar. Va fer-se un silenci després d'una estona llarga de trepitjos. Llavors, les capos van cridar «L'os!» i la columna es va posar en marxa, de dret cap a les metralletes, que no van disparar. Devia ser la darrera facècia del comandant. Em vaig adonar, en despullar-me al vespre, ja a Dinamarca, que m'havia deixat el misantrop. I he tornat. Així que no ho sabíeu vosaltres, que es pot tornar d'allà. Es pot tornar d'allà i de més lluny. Torno d'un altre món a aquest món que no havia deixat. I no sé quin és real. Digueu-me, he tornat de l'altre món? Per mi encara sóc allà i moro allà, cada dia una mica més. Torno a morir la mort de tots els morts i ja no sé quin és real, si aquest món o el d'allà. Ara ja no sé quan somio i quan no. Jo també havia somiat desesperances i alcohols, temps enrere, abans. Vaig pujar de la desesperança aquella creient que havia somiat el somni de la desesperança. Em va tornar a la memòria i amb ella un patiment que va fer que me'n tornés a la pàtria de l'inconegut. Era una pàtria terrenal i res en mi pot fugir, em posseeixo tota. Aquest coneixement adquirit al fons de la desesperança. Així sabreu
que no s'ha de parlar amb la mort és un coneixement inútil. En un món on els que creuen viure no viuen, tot coneixement esdevé inútil a qui posseeix l'altre. I per viure val més no saber res. No saber res del preu de la vida d'un home jove que morirà. He parlat amb la mort i ara sé la vanitat de tantes coses apreses, però ho he pres al preu d'un patiment tan gran que em pregunto si valia la pena. Vosaltres que us estimeu, homes i dones, home d'una dona, dona d'un home. Vosaltres que us estimeu, com podeu escampar el vostre amor als diaris, a les fotos, al carrer que us veu passar, a l'aparador on camineu l'un arran de l'altre contra l'altre, els ulls clavats al vidre i els llavis junts? Com podeu dir-ho al cambrer, al taxista? Li calleu en gràcia, dos enamorats. Dir-vos-ho sense paraules, d'un sol gest. Estimada, l'abric, no et deixis els guants, apretant-vos per deixar-la passar, ella que somriu amb les parpelles baixes que ara s'alcen. Dir-ho als que us miren i als que no us miren, amb la seguretat de quan saps que t'esperen en un cafè, en una plaça, aquesta seguretat que tens quan t'esperen a la vida. Dir-ho als animals del zoo junts, que bonic aquest i que lleig l'altre, en un acord sincer, o no, tant se val. Penseu només com podeu i per què dir-m'ho a mi. Sé que tots els homes tenen amb les dones els mateixos gestos. Els guants, estimada, et deixes el ram de flors. Estimada, també m'esqueia a mi. Sé que totes les dones tenen amb els homes el mateix entusiasme, m'agafava de la mà, em protegia l'espatlla. Com goseu? A mi. Ja no tinc per què somriure. Gràcies, estimat, ets un àngel. Estimat, també li esqueia a ell. I aquest desert és tot poblat d'homes i dones que s'estimen i s'ho criden d'una punta a l'altra de la terra. He tornat d'entre els morts i he cregut que això em donava dret a parlar als altres. I quan me'ls he trobat, no he tingut res a dir-los, perquè allà vaig aprendre que no pots parlar als altres. Pregar-hi als vius per perdonar-los que són vius. Vosaltres que passeu ben vestits amb tots els vostres músculs, un vestit que us escau, que no us escau, que us mig escau. Vosaltres que passeu animats d'una vida tumultuosa a les artèries i ben enganxada a l'esquelet, amb pas viu, esportiu, maltraçut, riallers emmorriats, sou bonics, tan ordinaris, tan ordinàriament qualsevol, tan bonics de ser qualsevol, diversament, amb aquesta vida que no us deixa. Sentir el tronc que segueix la cama, la mà al barret, la mà al cor, la ròtula rodant suaument dins el genoll. Com perdonar-vos que sou vius? Vosaltres que passeu ben vestits amb tots els vostres músculs, com perdonar-vos? Tots són morts. Vosaltres passeu i beveu a les terrasses, sou feliços, ella us estima, malhumor, angúnies de diners. Com? Com us fareu perdonar per aquells que han mort perquè vosaltres passéssiu ben vestits amb tots els vostres músculs, beguéssiu a les terrasses, fóssiu més joves a cada primavera?
Us ho demano. Feu alguna cosa. Apreneu un pas, una dansa, alguna cosa que us justifiqui, que us doni dret a anar vestits amb la vostra pell, el vostre pèl. Apreneu a caminar i a riure, perquè seria massa estúpid al final que tants hagin mort i vosaltres visqueu sense fer res de la vostra vida. Torno del més enllà del coneixement i ara cal desaprendre. Ja ho veig que si no, no podria viure més. I al capdavall, val més no creure en aquestes històries de fantasmes que tornen. Mai més tornareu a dormir si hi creieu. En aquests fantasmes que tornen, aquests fantasmes que tornen sense poder ni explicar com.